xarxes socials per l'escola. A mi em pregunten de vegades quin és el teu llibre preferit. Això és com si us preguntessin a vosaltres qui t'estimes més, el pare o la mare. I heu de dir els dos perquè si no, no sopeu aquella nit. Per tant, tots els meus llibres són els meus llibres preferits. El que passa és que hi ha 3 llibres que m'han portat per moltes escoles, que són, a veure, Ningú és un zombi, un que fa 20 anys que corre pel món, del qual fa 20 anys que va sortir, que és La guerra dels xiclets, que potser heu llegit també. Bé, n'hi ha molts més, no? Però també és veritat que hi ha un altre llibre que m'ha portat per moltes escoles, que és el 666 calaixos, que és de Tarragona. Però ara us explicaré una mica com vaig escriure el Ningú és un zombi, que volia explicar. A mi si m'haguessin dit que avui seria aquí parlant de zombis fa alguns anys, diria impossible, perquè a mi el tema dels zombis no m'agrada massa. I de fet, un dia vaig comprar una revista de literatura que deia com s'arriba a vendre de bé la literatura zombi i els diners que guanyen els escriptors que parlen de zombis. Vaig dir, a mi no guanyaran ni 5 euros, ni 1 euro, ni 50 cèntims, perquè mai no escriure un llibre sobre zombis. Això era un matí d'un dilluns. A la tarda em va atacar una idea molt estranya. Què passaria si a una escola catalana arribés un nen zombi dels països de l'est al qual li fessin la vida impossible? Vaig dir, quina idea més bona, perquè els zombis sempre són els dolents. Què passaria si els dolents fossin els humans, els nens de l'escola, i el zombi fos bo? Vaig dir, i aquell mateix dia em vaig posar a escriure el llibre, que quan t'ho passes molt bé el temps passa volant. De manera que això era un dilluns a la tarda. Doncs el diumenge d'aquella mateixa setmana ja l'havia acabat el llibre. Vaig estar una setmana. De fet, a mi em pregunten quant temps es triga per escriure un llibre. Això depèn, perquè tot és imaginació, el llibre Ningú és un zombi. No hi ha documentació. No vindrà un zombi per dir-me això està malament, t'has equivocat. Perquè no existeixen els zombis, no? En canvi, un llibre que necessiti, doncs, documentació, que no saps alguna cosa i has d'investigar. Jo abans als nens d'abans els deia, tinc un llibre que es diu Boig per tu, de la cançó d'amor, que vaig estar 3 anys escrivint-lo. Per què? Perquè m'havia de documentar molt, havia de parlar amb metges, passa en un hospital psiquiàtric, havia de parlar amb malalts mentals, i això és molta feina. Però, per tant, quan tu t'ho passes molt bé, el temps passa volant. Aleshores vaig dir, escrivim aquest llibre, però jo havia vist molt poques pel·lícules zombis i aleshores el que vaig fer és començar a mirar alguna pel·lícula zombi per saber de què anava. I de fet, quan vaig escriure el llibre vaig saber que hi havia fins a aquell moment 426 pel·lícules de zombis i que a la gent li agradava molt. Jo de fet en aquell temps, potser les heu vist, vaig veure Guerra Mundial Z, vaig veure Zombieland, vaig veure 28 dies després, vaig veure un parell de capítols del Walking Dead, que vaig dir, ja en tinc prou, i vaig veure que hi havia jocs també d'ordinador, que hi havia còmics, que hi havia altres llibres, i va ser aquell moment que jo em vaig començar a pensar i a escriure amb la història d'un nen que no té nom, perquè com ja sabeu, m'invento que les persones de menys de 16 anys no tenen nom, perquè un nom, com un càrrec, es guanya amb el temps. Per això sabeu que el Voldemort, que és un nom que s'inventa per anar a l'escola, doncs li diuen Wally, però li diuen Ningú a casa seva.
I per això el llibre es diu Ningú és un zombi, vol dir dos significats. Una, que no hi ha al món cap zombi, que no existeixen, i que el nen que es diu Ningú és un zombi. I així vaig començar a escriure, i quan tu escrius i t'ho passes bé, el temps passa volant. I vaig pensar, ara posaré 3 tietes molt antigues, de 500 anys, l'Àgata, l'Alesca i l'Anastàcia, que no tenen gairebé ulls, només en tenen un ull que es passen, una dent que es passen per menjar i que tenen entre 300 i 400 anys. I de fet, a mi moltes vegades quan vaig per les escoles em pregunten escriuràs una segona part? I jo sempre els dic no. Per què? Quan un llibre funciona s'ha de fer una segona part de tot? No. El que passa és que m'està rondant pel cap escriure una preqüela. No una seqüela, una preqüela. Una preqüela vol dir abans. I li vaig fer la proposta a l'editorial i em van dir perquè jo vull escriure una història que es diria La vida zombi d'Àgata, Alesca i Anastàcia, on les protagonistes eren les tietes, però que començaria a la Revolució Francesa l'any 1789 i començaria amb 3 caps tallats, que són les tietes i que busquen un cos per convertir-se en zombi. I em penso això de que 3 caps tallats parlaven, l'editorial va dir això és massa modern, això no és per nens. No sé què faré, però si més no, tinc aquella idea. Ara quan pugui, perquè ho estem arreglant, tenim unes imatges zombis que van i venen, com ha passat abans, ara ho estem intentant resoldre, però us explicaré què volia explicar amb el llibre Ningú és un zombi, que és un llibre de por, de suspens i de que parla de que tots som iguals, siguem blancs o negres, rossos, prims, grossos, intel·ligents o menys intel·ligents, vinguem del nord, del sud, de l'est, de l'oest, no hem de fer diferències entre nosaltres. No hem de maltractar-nos, perquè és un llibre que parla de que no hem de fer allò tan lleig del bullying o de parlar de les persones malament, perquè això està molt mal. Aleshores, quan pugui arreglar l'ordinador, us explicaré una mica tot el procés d'escriptura, perquè a mi m'agrada molt fer veure i explicar que tots som escriptors i escriptores i que si jo he escrit aquest llibre, vosaltres ho podeu fer perfectament també. De fet, hauríeu d'anar sempre amb una llibreta petita i quan un obre els ulls i les orelles, les idees venen soles. Ara em preguntaven els vostres companys quin és el seu últim llibre. Es diu Edol. Edol. Dol vol dir nino, nina, en anglès dol. I Edol vol dir el nino i la nina, el nino o la nina electrònica. I aquest llibre em va venir un dia, jo mirant una revista, i ara vaig a parlar del zombi, que explicava que una empresa molt famosa que es diu Mattel havia tret a tot el món la Barbie que parla, que és una nina connectada per wifi que té 8.000 ratlles de text. Això vol dir que tu li fas preguntes, la nina et contesta. I durant 2 anys va gravant la teva veu i la converteix en text. Clar, els pares i les mares de tot el món s'han posat les mans al cap i vam dir, però per què una màquina o una empresa ha d'escoltar les converses del meu fill o la meva filla amb la nina, no? Que li pot dir, el meu pare té molts diners al banc o la meva mare ha anat a Suïssa a fer-se una operació de cirurgia, no? I clar, la gent es va enfadar molt. I jo vaig pensar, uau, quina idea. I vaig escriure el llibre d'una nena de la vostra edat que a la nit de Reis rep una nina digital, una nina gran. I la nina parla, i la nina li diu a la nena, escolta'm,
Vols que et faci els deures? Saps fer els deures? Esclar, estic connectada a totes les enciclopèdies del món. Doncs fes-me'ls. I la nina li fa els deures i quan acaba li pregunta: i ara tu què faràs per mi? Jo? Què vols que faci? Que no has vist quin vestit que m'han posat? Compra un vestit. Però jo no puc, que no tinc diners. Els teus pares tampoc no tenen diners. Els teus tiets, els teus padrins, tampoc. No et puc comprar un vestit. No em comprarà un vestit? No. Doncs roba'l. Això no pot ser, que és pecat. No, i no m'agrada que t'estiguis comportant d'aquesta manera, I la nina li pregunta per acabar: així no em robaran un vestit? Diu: no. M'ajudes a acabar de fer els deures? Diu: no. Per què? Si demà ja no estaràs en aquesta escola. Com que no estaré en aquesta escola? No, perquè aquesta nit el teu pare agafarà a través d'internet diners del compte bancari de l'escola i se posarà al seu propi compte bancari. El teu pare anirà a la presó i a tu et faran fora de l'escola. El meu pare no faria mai això. El teu pare no, però jo sí. És una nena una nina molt... I això que he escrit jo ho podeu fer perfectament vosaltres. Només cal tenir una imaginació. I què cal tenir una imaginació? Obrir els ulls, mirar les coses que et passen davant i obrir les orelles. Veieu com així les coses venen soles. I anar sempre amb una llibreta, fins i tot a la taula de la tauleta de nit, per si té una idea o un bon somni o un mal son, escriure la història. Perquè moltes vegades jo he tingut idees mentre dormia que s'han convertit en un llibre. El que passa que si tu tens una idea molt bona i estàs adormit, dius: ui, no, ja me l'apuntaré demà quan em llevi, quan em desperti. Demà no te'n recordes de res perquè m'ha passat a mi. Per tant, quan vas per la vida i veus alguna cosa bonica o sorprenent, escrius la història en aquella llibreta perquè un dia es pot convertir en un conte o en un llibre. Mireu, quants anys teniu vosaltres? 8, 9, 10. Doncs mireu, l'altre dia vaig anar a la presentació d'una nena que es diu Hipàcia Pérez, que publicava el seu primer llibre amb 14 anys. O sigui que ja aneu tard. Ja podeu començar a apuntar idees per convertir-les en contes. El que passa que us heu de divertir. Per exemple, si a l'escola et diuen: va, anem a fer una redacció. I algú pensa: una redacció? Quina merda. Doncs saps què passarà? Que aquella redacció serà una merda. Per què? Perquè no t'ho has passat bé. I un s'ha de divertir quan fa coses creatives. Tu penses que jo, quan estic escrivint El zombi o un altre llibre, ho estic passant malament. Oh, quin rotllo. No, m'ho estic passant molt bé i per això el temps passa volant, com el del zombi o altres llibres que he escrit amb una. Per què vaig escriure El zombi? Doncs per explicar, com ja he dit, que tots som iguals i que no hem de fer diferències. I em volia divertir. I ara, doncs, el que vaig fer, ja podem passar a la imatge quan vulgueu, és, en primer lloc, vaig parlar amb un amic meu: si jo fos zombi, com seria? I em va fer aquest dibuix. El llibre encara no havia sortit, les fotos de després. Però vaig pensar: ai, no, mira, és que no m'agrada massa això de ser de zombi, no? Però això em va fer el dibuix. Anem a passar a la següent imatge. I vaig començar a veure pel·lícules zombis que jo no coneixia. Aquesta primera és de l'any 1953, que es diu Jo anduve con un zombi, i ara molt ràpidament anirem veient altres pel·lícules, algunes de les quals veure jo: Zombis nazis, Zombis Party, Zombieland, el Walking, el Zombi... Tot això són pel·lícules de zombis! Prou, fins aquí. De fet, s'ha posat de moda convertir alguns llibres en també literatura zombi.
Aquest llibre es diu Orgullo y Prejuicio i l'han tornat a fer també amb Gina com Orgullo y Prejuicio zombi. Anem a veure la següent, perquè el Sherlock Holmes també l'han convertit en zombi, és que el món dels zombis està de moda, com veieu. Anem a la següent. I un dia vaig veure que hi havia videojoc, que havia un jugat rural que també que tenia un sé. Jo hi vaig jugar i vaig dir, mira, m'ho estic passant bé. Anem a la següent imatge. I còmics i llibres de terror de morts vivents que surten de la tomba i que es converteixen en zombis. Anem a la següent imatge, perquè fins i tot la casa Walt Disney va sorprendre l'any 1949, va treure Bobby el zombi, però no els devia funcionar massa, que no va tornar a sortir cap altre cop. Anem a la següent imatge, si estan amables. Hi ha un saló del còmic a Barcelona que si tu vas a veure les editorials i vas passejar, mira, et trobes gent que camina d'aquesta manera, maquillada de zombi. El senyor em va donar la benvinguda i vaig dir, doncs gràcies, siga haciendo lo que estaba haciendo. Anem a la següent. Clar, aquí hem de parlar de si els zombis existeixen o no existeixen. Què penseu vosaltres? No existeixen. Però escolteu-me, a les enciclopèdies es parla d'un fet real. Al segle XIX, 1800 i escaig, va passar una cosa terrible que és real. Un terratinent, un senyor que tenia terres als Estats Units, va descobrir que el peix globus, aquell que infla les galtes, té una substància verinosa, que si te la prens, el que fa és que et deixa sense consciència. Aquest senyor va obligar a un home i una dona a treballar i cada dia, quan els donava alguna cosa per menjar, els posava una mica de verí i aleshores, i d'aquí es diu que havia els zombis, aquestes persones perdien la consciència, no sabien qui eren, treballaven d'aquella manera, no sabien ni el seu nom. I durant 2 anys, això és real, terrorífic, van estar esclavitzats fins que el senyor es va morir i llavors van poder fugir. Per tant, hi ha 2 grans teories, que si els zombis venen de l'Àfrica o d'aquest home i aquesta dona que van ser enverinats amb el verí del peix globus per treballar de fam. Però realment sabem que a part d'aquestes 2 persones que estaven vives però que es parlaven i jugaven d'aquesta manera, els zombis no existeixen. Anem a la següent imatge. Jo vaig estar en un rodatge zombi i com ara ve Carnestoltes i Carnaval, explicarem una mica com vestir-se i ser un zombi de mentida. Mireu, això que té aquest senyor aquí, això és una barreja que teniu a casa de mel, de salsa de tomàquet i de pintura. I això sí que és un gomet que li hem posat aquí al nas per fer una mica de tall com si el senyor estigués ferit. Per això és mentida. I ara veurem fotografies del rodatge. Veieu aquesta noia li està posant aquí farina perquè empasti també la salsa de tomàquet. I ara veurem que li posen un pegat. Mireu, no per un llull, no, simplement que li posen un pegat. I ara anem a la següent imatge. Li han pintat de vermell i ja sembla un zombi al rei. Anem a la següent imatge. Aquest senyor va dir, a què sap la sang? Que no és sang, que és salsa de tomàquet amb mel. I va dir, no em tornaré a provar. Això un pa amb tomàquet potser sí, però així directament no. Anem amb una altra imatge, que és aquesta d'aquí. Per reforçar el color li posen una mica de pintura, però tot això és fals. El que passa que la farina fa grumolls, fa grums, i fa aquesta substància així com que té el cervell que està a punt d'escapar-se. No s'espanteu, no us desmaieu, Si algú està a punt de desmaiar-se, t'aixequi la mà. Anem a la següent imatge. Veieu? Que no li estan posant el mateix. Anem a una altra. Aquí té la barbeta, un cop de mentida, aquí el nas.
Tot això és maquillatge casolà, que es fa a casa. Anem amb la següent imatge. Per tant, tenim maquillatge fet a casa. Segon, un vestit ben esfilagarçat, tacat de pintura vermella i de tomàquet també, de pot. Aleshores veiem que tenim maquillatge i vestit. Les preguntes les farem després. Estarà a punt de desmaiar-te, tu. Qui estarà a punt de desmaiar-te, desvenir-te? Ai, sisplau, ambulància. Vinga, anem amb una altra imatge. Veieu? Són imatges del maquillatge que cal per fer zombi. Anem amb una següent. I els dos germans ens donen la tercera peça per anar vestits de zombi. Què és? El maquillatge, el vestit i l'actitud. El fet que ens ho passem bé fent de zombi. Veieu, aquesta nena fa un urset i va a jugar amb un rodatge d'un curtmetratge, d'una pel·lícula. Anem a la imatge següent. Li fa un petó, una mossegada. És un petó, sisplau, que són amics seus. No passa res. No està a punt de menjar-se el pas, no us espanteu. Anem a la següent imatge. Quan s'eixuga, és una crosta que s'aixeca, com una crosta de pavella, i així és molt fàcil treure's el maquillatge. Anem amb una altra imatge. Hi ha l'actitud, mireu, li hem tret un ull, no, li hem posat un pegat, com el cas de la nena d'abans. Un zombi? Bueno, perquè fan una mica de policia i s'entretenen, porta un walkie-talkie, evidentment, per dir una invasió, un zombi, sisplau, no, massa tard, ja l'han menjat, m'han devorat. Jugant, passa res. Anem amb una altra imatge. El pare i els seus dos fills a prop de Brera, de Montserrat, jugant a fer el zombi. Perquè, en tot cas, quan una persona escriu un llibre o juga, que és una cosa molt semblant una de l'altra, és per passar-s'ho bé. Si no, no surt bé. Anem amb la següent imatge. Aquest nen és una fira que no es va fer al final, però em va recordar que podia ser el nostre protagonista. Perquè era un nen de 9 o 10 anys, com qualsevol de vosaltres. Anem amb una altra imatge. Aquesta foto estàvem vestint uns magnífics i ara anem a despullar, anem a descobrir quines persones semblen persones, però potser no són persones i comencen a convertir-se en zombis. Anem amb la següent imatge. Com reconèixer un zombi, un nen o una nena que no ho sap i s'està convertint en zombi. Això és molt perillós. Anem a veure, com els veurem? Següent imatge, a través dels 7 pecats capitals. Per exemple, anem amb la següent. Els nens que sempre criden són zombis. Les coses no es diuen cridant, es diuen parlant. Per tant, un nen o una nena que sempre crida, no cal, les coses es parlen. Anem amb la següent imatge. Ui, quina mandra anar a fer l'escola! Ui, quina mandra fer els deures! Les persones mandroses que els hi costa molt aixecar-se del llit. S'estan convertint en zombis a poc a poc. Anem amb una altra imatge. Els que sempre tenen gana de la Matilda, que es mengen l'esmorzar del veí, del germà, del pare, de la mare. Anem amb la següent. Que si el meu pare té 2 cotxes i són més grans que els dels teus, que si jo tinc 2 telèfons mòbils d'última generació, que si els meus joguets són més que els teus, la luxúria. Això és molt lleig, fer xuleria del que un té. Mireu, no fa massa vaig anar a un poble de València que em van convidar a una comunió, una primera comunió. I allà al poble hi ha el costum de que la gent va per les cases a veure els regals que havien fet aquell nen. Doncs, quan vaig anar a casa del Domènec, aquesta família que em va convidar, el Domènec estava molt enfadat
perquè li havien regalat 7 rellotges de polsera i el veí en tenia 8. Què és això? Què és això? Que està grillat aquest nen. Li he preguntat, que estàs malalt del cap, tu nen? Diu, per què m'ho preguntes? Jo en tinc 2 de rellotges, per què en vols 7? No diem res si alguna persona té el problema de la luxúria. Anem amb la següent imatge, si ets tan amable. Ai, l'avarícia! Tenir diners i tenir coses. Un altre problema que ens està convertint en zombis. Anem amb la següent. L'enveja. El dir mentides. Aquest noi devia estar enamorada d'aquesta noia, però com no li feia cas ni feia servir paraules boniques, aquesta noia se'n va anar amb un altre noi, se'n va enamorar. Ara què és? Està gelós, està ferit, i és quan comença a dir mentides. Saps què m'han dit aquesta noia? Que és una fresca, que fa això i fa allò altre. Quan dius una mentida, es fa gran i gran i gran. I això per mi, l'enveja és el pitjor dels pecats capitals, perquè es fa tan gran que no es pot aturar. Anem amb una altra imatge. La supèrbia, aquella gent que va pel món trepitjant els altres, o com la madrastra de la Ventafocs o de la Blancaneus. Esteu atents, de la Blancaneus, que li pregunta al seu mirallet màgic quina és la més bonica. Hi ha persones que en aquest món la seva única preguntació és estar bonica. I nenes tan petites que es posen ja unes mascaretes de cogombre de pastanaga que ja ho estaven tan boniques que ho teniu. Vinga, anem a una altra, anem acabant aquesta part. Pot ser pitjor? Poden ser persones normals que es converteixen en zombis? Ara ho veurem, em penso que sí. Anem al següent. La gent que està tot el dia enganxada a l'ordenador, que se'ls hi posen els ulls de vidre, o els adults que van amb el telèfon mòbil, s'estan convertint en zombis, que no miren més enllà, i que estan peguen una bufetada amb un fanat que no ho dic. I és perillós, perquè l'altre dia, a l'escola Pablo Picasso de Barberà del Vallès, un nen em va dir, una senyora que anava amb cotxe parlant per telèfon mòbil em va atropellar, em va trencar una cama. És molt perillós anar dins d'un cotxe amb un telèfon mòbil, perquè poden passar moltes coses. Si algun adult al cotxe agafa el mòbil i diu deixa el mòbil immediatament, perquè poden passar moltes coses i moltes perills. Anem a la següent imatge, si és tan amable. Qui vol llegir aquest fragment? Vinga, la primera, aquesta noia d'aquí. Sí, no passa res. Es va posar molt seriosa. A veure si... Té, el micro. Es va posar la tercera ratlla. La tercera? A partir de la tercera es va posar. L'ensurt. Tercera ratlla. Es va posar Molt seriosa i va dir-me que li agradava molt aquella maneta allà penjada, perquè representava el temps mort, les hores mortes que passaven davant de l'ordinador, les consoles i les xarxes socials, i em va alliçonar sobre com havia de guanyar el temps perquè passava molt de pressa, i em va dir que abans que me n'adonés jo ja seria un vellet que no hauria fet res de bo a la vida, per més ciències que fos. Ciències vol dir que molt bé. Un aplaudiment. Doncs això, que el temps que es mora no torna, i si no torna, no torna. Anem a la següent imatge. Un dia vam fer un documental a la tele i vaig poder fer algunes fotos. Vaig conèixer el nen més idiota del món. Sí,
No fem bromes perquè això és insuperable. Era un nen, no és veritat, era un nen de 14 anys que deia sempre estic amb el telèfon a la mà connectat. Anem a passar a la següent, que n'hi ha dos o tres aquí. Sempre tenim el telèfon i l'ensenyo, un telèfon molt car i molt ric. Anem amb una altra imatge. I no vaig poder filmar tot, que anava molt desesperat. Diu, sortim amb els amics, 14 anys, i anem a dormir tard i ens llevem el dissabte a les 4 o 5 de la tarda, que ja no es potser vida familiar ni sortim als jocs ni amb els amics. Però ara ve allò més gros. Anem a l'última imatge d'aquí. Vaig repetir 4 o 5 vegades al col·legi. I l'última imatge d'aquesta zona, quan em sigui gran, no vull fer res, però m'agraden els diners. Dic, quin animal, quin ruc, no sigueu mai com aquest idiota, Perquè li hauria de donar el Premi Internacional a la persona més idiota, més universo idiota, però no és mascle. Anem a l'altra imatge. Televisión otra vez, li diuen caja tonta. Següent imatge, perdona, un invento para idiotas, Per això és la pel·lícula Gremlins, si un dia la torneu a veure. Clar, hauran de posar un indicatiu, un senyal de tant. Aneu en compte que aquí hi ha animals que no miren, que s'han connectat, que comencen a ser zombis. Aneu al següent. Vaig anar a una escola i em va fer molta gràcia perquè els nens van fer uns dibuixos, ara no ho esperarem perquè n'hi ha moltes, i van posar un telèfon mòbil com si els zombis necessitessin telèfon. Anem a posar les dues o tres imatges següents, són molt boniques, no buscarem telèfons perquè no té cap sentit. Per tant, tots són zombis els que diuen enganxats amb els seus telèfons mòbils, pobrets i pobretes. Anem amb la següent. Qui mana? El telèfon. No pas manes tu. Quan et truquen, quan t'envien un missatge, fas via per agafar-lo. Anem a la següent. Mireu, vaig trobar un anunci al diari que em va posar la pell de nena. I ara us la llegiré. Viernes por la tarde, grita el telefonía móvil, hago cola para que me atiendan, pero esa no avanza. El motivo, una chica de unos 12 años llora descontroladamente. La madre intenta calmarla mientras la dependienta, visiblemente agitada, hace cuanto puede para atajar el llanto. Realiza llamadas a diestro y siniestro. Recurre a otras trabajadoras de la tienda para pedirles consejo. Afinamos el oído, por visto parece ser. La desesperada muchacha va a tener que pasar el fin de semana sin su iPhone. A punto estuvimos todos al llanto. Yo tengo una filla de 12 anys que em fa això amb una botiga i la foto de la tiro terra. Salto del mundo del teléfono i dic, fins als 12 anys, tu no tires per iPhone, imbècil! I el que diu malalta, espero que no estigueu diferents de persones vosaltres, Per l'amor de Déu, anem a la següent imatge. L'altre dia en una escola, un nen em diu a mi no me gusta leer. I jo vaig dir, pues no leas. Però li vaig dir, quan tinguis 70 anys, te'n recordaràs de mi, perquè s'ha fet una investigació a la Universitat de París, a França, amb un grup de persones de 40 a 70 que sempre havien llegit i un grup de la mateixa edat de 40 a 70 que mai no havien llegit. I van descobrir que les persones que no llegien normalment, una de cada 3 persones, un 33% tenia dèficits cognitius. Per entendre'ns, el cervell no els anava massa bé i alguns es feien les necessitats també. Sabeu què passa? S'ha descobert que llegir agilitza el cervell, l'atenció, la concentració que demana un llibre, fa que quan arribis a gran el teu cervell estigui molt ben col·locat. De fet, el resultat de la investigació va ser que els llibres s'haurien de vendre en farmàcies, del bé que fan per la ment. Anem amb una altra imatge. Clar, això de faltar el respecte als més grans o de cridar o als mestres, això és de zombi, ja ho sabeu. Anem amb una altra. Riure-se'n, fer bullying, amb la mira, aquest ha fet això, ha fet allò altre. Això no és d'humà, això no és de persona.
Això és de mala persona, això és de zombi. Anem amb una altra, que és aquesta. Quan una persona ve d'un altre país, té un altre Déu, té una altra manera d'estimar, té un color un altre, si tots som iguals, que és el que ens explica el llibre. No hem de fer diferències. Aquí diu, això és el Guerra Mundial Zombi, ser un mateix, deixar-se influir pels altres. Hi ha vegades que les persones no pensen i sembla que no tinguin personalitat. I fan el que fan la majoria, no. Si una persona té una opinió contrària, amb educació, ha de dir, mira, jo penso diferent per aquesta raó, per l'altra. Perquè si no, això al principi ja ho estudiareu dels totalitarismes, és a dir, que tots han de pensar com el rei o com a la reina. I això no està bé. Anem amb una altra imatge. Ara hauríeu de sumar, no ho vull saber, sempre ets a segon nen que té un 4 o 5, jo me'n vaig amb por d'un atac zombi. Per tant, si teniu 3 o 4 o 5 punts, hauríeu d'intentar resoldre-ho i pensar com podeu ser millors persones. Anem, avancem. Ara sí, anem a parlar del llibre. No sé com anem de temps, Magda. Bé? Que és com 20 minuts? Perfecte, així anem tirant. Anem a parlar del llibre, anem a la següent imatge. En aquesta festa de Halloween jo hi he posat i convidat persones que quan jo era petit llegia. Per exemple, aquí el Ramon Montaner, mira, acabo de guanyar el premi molt content, Ramon Montaner, pel llibre El Món del Cafè. L'escriptor César Pavese i uns actors americans de pel·lícules de por que ja estan morts, que després veurem en fotografia, que jo convido a aquesta festa de Halloween. Anem al següent. Això ja ho hem llegit del llibre. M'agrada molt parlar dels indians. I aquí, a tot el llevant català, de Salou a Sitges, hi ha un munt de cases dels indians, aquelles persones que van fer les Amèriques i que van tornar alguns pobres, altres rics, que van fer cases, van fer palaus, van obrir teatres, van fer escoles, van fer carreteres amb els diners que havien fet a Cuba, a Mèxic, a Argentina. Anem a la segona imatge. Aquest senyor es diu Bacardi, Facundo Bacardi. Tenia 16 anys i se'n va anar a Amèrica. Quan tenia 65 va tornar i va crear la famosa fàbrica de licors, per dir-ho d'alguna manera, Bacardi. Va crear teatres, va fer pobles sencers amb els seus diners per ajudar. I les cases indianes, mireu, on és aquesta casa d'aquí de l'esquerra? Algú sap? Aquesta de l'esquerra? No. Està molt a prop d'aquí. En 20 minuts hi podeu ser. A Montbrió del Camp, Cambrils, al Parc Samà del marquès de Marianao, que va ser un indià. I de fet, el senyor Salvador Samà va ser alcalde de Barcelona i abans alcalde de l'Havana. I això és la casa de Begur, on em va inspirar per fer la casa dels Parells. Anem amb una altra imatge. Hi ha un moment, a l'incendi, que troben aquest tità, aquest canelobre gegant, per dir-ho així, aquesta làmpada, aquest llum al carrer. Diuen, és un dels protagonistes. No, és aquesta figura que ha caigut. Perquè sabeu, quan esteu llegint el llibre, pensen que és un dels nens que està allí, a punt de cremar-se. Anem a la segona imatge. I les cases dels indians foren cases molt grans, amb grans balconades, amb 2 o 3 pisos, i tota Catalunya i Espanya està plena de cases indianes que algunes es poden visitar. Anem a la segona imatge. M'agrada molt una pel·lícula que us recomano, que és El ball dels vampirs, de Polanski. De fet, el meu llibre és un homenatge a aquesta pel·lícula. Aquí els seus amics han de venir a salvar aquesta noia de pèl roja abans que la mosseguin els vampirs. Vaig pensar que si tenia una càmera molt que podeu veure que veureu i vaig posar la Susan, que els seus amics van a buscar-la per ajudar-la dels zombis adults que sí que la poden mossegar i devorar. Ha estat tan exitosa aquesta pel·lícula que va fer un musical que ara tomba per Europa. El musical del ball dels vampirs, no, del zombi, que és un altre.
Anem amb una altra imatge. Aquests actors a mi de petit m'agradaven molt i surten al llibre. Qui va ser el primer mort vivent de la història? Frankenstein, que era aquest senyor d'aquí, que feia un actor que es deia Boris Karloff. O el Dràcula, que va fer un segell, ja us he important, que es deia Bela Lugosi. O Lon Chaney, que feia de Nosferatu, el vampir. I aquests actors, jo els convido a la festa de Halloween, al meu llibre, perquè de petit m'ho vaig passar molt bé amb ells. Anem amb una altra imatge. Aquí hi ha una paraula que m'agrada molt, un text que parla al negro de negra piel, la sangre del cuerpo de baña, la misma sangre corriendo hierve bajo carne blanca. Quien dio la carne amarilla cuando las venas estallan, sangrar sino por la roja sangre con que solo sangra. Què vol dir això? Que si són negres o blancs o de qualsevol i el fem un tall, tots anem amb el mateix color de sang. Per tant que tots som iguals. Anem amb la següent imatge. M'agrada recuperar expressions catalanes que cada dia es perden més i que al món zombi tenen molta gràcia. Anar amb un pam llengua fora, quan tu corres molt i arribes tard en un lloc, això es diu anar amb un pam de llengua fora, que al món dels zombis doncs té la seva gràcia. Fer regirar l'estómac, no? Estàs molt nerviós o fas alguna cosa, tenir l'orella de causa res, tenir la mà trencada, que vol dir que estàs molt acostumat a fer les coses. I això jo ho volia recuperar, vaig començar a fer una recerca d'expressions populars catalanes. Anem amb un altre document. Cremar-se les celles, la llengua morta, tenir els ulls fora d'òrbita, tallar els braços, estirar la porta, o morir-se. Expressions que cada dia només recorden els avis o les àvies i que hauríem de recuperar perquè això demostra parlar de manera cultural. Anem amb un altre. Per què es diu ningú és un zombi? Ho hem dit abans. Perquè ningú és un zombi. I perquè no hi ha cap persona al món que sigui un zombi. Això és una figura literària que es diu Atanaclasis. Hi ha una figura literària molt famosa d'un poema de l'any 1935 d'un gos que es deia Per què? Clar, això permet molt embolic. Li diu, com li diuen Magí, Magí és un sastre, com li diuen Magí sastre aquest gos es pot saber? I ell contesta, per què? Deia, feia en resposta. Per saber-ho, per no res, si voleu tafaneria, curiositat. Com se diu, vejam? I tornava a contestar, per què? Es pensa que no ho entén. Uns cansats tocaven l'asa o mudaven caminar, ho deixaven estar o canviaven de conversa. D'altres fulls, bojos, el maleïen. Poca traça d'un maval, el per què que responia, era el món de l'animal, era el nom de l'animal, no? Clar, si tu el teu gat o el teu gos li dius com, per què, quan, com, serà un embolic a casa perquè així no sabrà ningú de què t'heu parlat. Què vols dir? Any de la sastre no molt bé. I ets estresa, tu? Modista? No. Però és molt original. Mira, felicitats a la teva mare i al teu pare. M'encanta. Anem amb la següent imatge, molt bé. Magí, vol dir sortir el Magí i allà ho es diu Àngela. A veure, pregunta amb nota. Qui va ser el primer ningú de la història de la humanitat? Qui va ser el primer personatge que quan li van preguntar va dir ningú? Abans. No. El diable. Mireu. Hi ha una història. Ja us ho contesto perquè no ho sabreu. Ho heu d'estudiar encara, Ho sap. A veure, digues. Dóna-ho a dir. Molt bé. No, segur que ho he llegit perquè és un conte molt famós. Qui és Ulisses? Ulisses
desert i va a una illa i estan morts de gana i arriben a una cova i troben que hi ha vaques i bous i xais i els mariners, els navegants diuen ja hem salvat i comencen a menjar els bous, els escalfen i els focs fins que en aquell moment arriba un gegant terrorífic que només té un ull que es diu Polifem, tanca la roca de l'entrada de la cova i es comença a menjar els mariners. I de sobte en veu un, el més fort de tots, i els pregunta com et dius tu? I Ulisses no diu Ulisses per sentir-lo. No, diu ningú. Per què Ulisses diu ningú? No ho sabem, hem d'esperar que passi. A tot això, després de mirar el munt de mariners, el gegant fa una batalla a saber. En quin moment aprofiten per escalfar un porxó rovell i quan està dormint, flam! Li claven l'ull. El gegant Polifem desperta, obre la roca de l'entrada. Poden marxar els mariners capolins s'escompetejant i de sobte Polifem comença a cridar. El mag li fa. I arriben els altres gegants del poble. Qui t'ho ha fet això, Polifem? Contesta. Ningú no ho ha fet. Qui t'ho ha fet això, Polifem? Ningú ho ha fet. Ha dit el nom que l'Ulisses havia donat. Amb la qual cosa els mariners poden salvar la vida, poden escapar, l'acaben de deixar cap a Polifem perquè pensen que l'ha volgut massa o està tocat del cap i així poden escapar. Per tant, ningú és l'homenatge a la història més antiga, 7.000 anys abans de Crist, de Polifem i Ulisses. Anem amb una altra imatge. I les tres tietes. Aquí representen a la mitologia, a l'antiga mitologia, hi havia tres dones, les gòrgones, les gralles, que només tenien un ull i una dent. I aleshores què passa? Ràpidament veure les imatges. Són les tres tietes. Les tres tietes són un homenatge a aquestes tres dones velles de l'Antigó. Anem a la següent, que ens recorda el viatge de Perseu. Qui era Perseu? Un heroi. Diu, us explicaré molt ràpid, la història és preciosa. Diu, hi havia un rei, el rei de Crícia, on un endevinador li va dir que si la seva filla tenia un nen, aquest nen el mataria com fos gran. Què va fer el rei de Crícia? A la seva filla, una noia molt fina, feia gana, la va tancar sota terra, perquè no és cap home i no pogués tenir una criatura. Però Zeus, el pare dels déus, abans hi havia molts déus, va veure la noia, s'hi va enamorar, es va convertir en bruixa i va deixar embarassada. I després el rei va sentir un nen que plorava. Es va enfadar molt i va agafar a la seva filla i al seu nen, que està l'heroi Perseu, i es va tancar amb un taüt perquè s'ofeguessin al mar. De fet, qui va explicar-ho, de fet va dibuixar, no ho sabia molt bé, digue'm la segona imatge, perquè el va posar amb una mena de besol. No, eren amb un taüt perquè s'ofeguessin. Però qui era el rei dels mars? Poseidon, el germà de Zeus, i al veure la manifesta de Zeus, els va salvar la vida i es va portar fins a una illa, a una illa de Grècia, que es diu Aceni. Fos un pescador, els va cuidar fins que Perseu el va fer gran. I quan ja Perseu tenia 18 anys, li va dir, home, potser hauríeu d'anar a dir una palau, hi ha un rei i que us acollirà molt bé. Van a veure el rei i el rei s'enamora de la noia una altra vegada. I com és un rei, el que deia abans li diu, demà em casaré amb tu. I el Perseu, que és molt fort, al damunt del meu cadàver, res de país. I és una mentida. Escolta, m'ho he pensat millor, em casaré amb una noia del poble, però vull un regal. I Perseu content, que vull una
majestat, el que vulgui. I què li demana? El cap de la Medusa, aquella dona que té sense el cabell i que s'ennyia es converteix en pedra. I on està la Medusa amagada? Qui ho sap? Ho saben les 3 germanes, les gòrgones que hem vist. Anem a veure la segona imatge, que està molt mal dibuixada perquè li poso un ull a cadascuna i en canvi només tenen realment un forat de l'ull. Aleshores, passa'm l'altra imatge, sisplau, si pots. No passa res. Veieu? No, si només tenen una dent. Va parlar amb les gòrgones, els hi pren l'ull i la dent. Diu, s'ho deu tornar a veure. I la dent, com passa al final, que el noi sense nom els hi pren l'ull i la dent perquè li diguin com fugir de la casa dels panells. Llavors, les 3 germanes li diuen on està la seva germana. Què fa en Perseu? Si la Medusa el veu, es convertirà en pedra. Per tant, treu l'escut i la Medusa s'apropi i la reflexa i quan s'apropa de les cases agafa sense mirar el cap, el posa en una bossa i se'n va a portar-li al rei. Mentre passen un munt d'aventures que no explicarem, com que troba un drac que està a punt de donar-se una princesa. I sona això. De Sant Jordi. I què fa? Li diu, princesa, tanca els ulls. I no pregunti. Tanca els ulls, aixeca el cap i el drac guanya un exèrcit. Falten 2 imatges més d'aquest conte per anar parlant ja del llibre. Sí? Veieu les mateixes dones per un pintor molt famós que és en Goya? Anem amb una altra imatge. D'Hèrcules, d'Hèracles, que també torna a parlar de la mateixa llegenda de les 3 dones. Anem amb una altra imatge. Hades, el germà del Posidó i de Zeus, que els hi pren l'ull. Les històries es repeteixen. Anem amb una altra, veieu que només tenen un ull? Com les 3 tietes. Anem amb una altra. Terrorífic, una dona amb molts anys que només té un ull. Anem a la següent. Mireu, amb el cap de la Medusa, mirant cap a un altre costat, Perseu aconsegueix vèncer amb moltes guerres, fins a alliberar la seva mare del malvat rei. De fet, la història acaba que Perseu, quan ja és gran, participa en un tir a l'arc, en una competició on hi ha el seu avi, el rei de Grècia, que li van dir el seu net el mataria, una profecia, i quan llença l'arc, la fletxa fa un camí molt estrany, acaba matant el seu propi avi com a fill de profecia, per tant era autèntica. Anem acabant. El reflex de la Medusa, la famosa història, només tindria el reflex d'un escut o d'una font, d'un doll d'aigua. Anem al següent. Hi ha un poema, aquí esteu malament, que diu Jo soy nadie, tu quién eres, d'una famosa escriptora poetessa, que es diu Emily Dickinson, que també parla de Nàdia. Anem acabant. Ja anem a acabar ja del llibre, per si teniu alguna pregunta per fer. Anem a la següent. Quin és el nom del protagonista del llibre? No el Voldemort, el Wally, El nen dolent. Com es diu? No, ningú és el nen zombi, l'humà. No, he dit el nen protagonista, el nen que li fa la llista, li posa el nom. No porta nom. No porta nom el llibre. Per què no porta nom? Perquè les persones que no es porten bé amb els seus companys no són persones. I si no són persones, no mereixen ni els hi fan el nom. Per això no té cap nom. A l'obra de teatre direm algú per esmentar-ho, l'obra que crec que ho dic vosaltres aquí. Vosaltres diem l'algú. Anem amb una altra imatge. Què ens ensenya el llibre?
que tots som iguals, i com ja he dit 2 o 3 vegades, que no hem de fer mal a ningú, perquè som i són igual que nosaltres. Una última, 2 imatges més últimes. Què passaria si els protagonistes es tornessin a trobar d'aquí 70 anys? Què penseu? Que estarien bé, però alguna cosa més ha de passar. Jo vaig pensar sempre que es trobarien el senyor protagonista sense nom, amb una cadira de rodes molt vellet, i el zombi potser ja està mort, però que estarien amics i que parlarien de com els hi havia anat la vida. Això, Molt bé, anem a l'última imatge o penúltima. Això ja us ho passaré a través de direcció. Vaig trobar un anunci d'UNICEF a Xile que em recorda molt, això és de fa poc, que em recorda molt el nostre zombi. Per què? Perquè li passa molt semblant al que el nostre noi. Fem una altra imatge, sisplau. Veieu que els nens el miren en forma estranya i aquest anunci s'assembla molt a ningú és un zombi. Una altra imatge, i anem acabant, que diu precisament no perdis l'oportunitat d'acceptar el diferent, perquè aquesta persona diferent en podem aprendre molt. 2 imatges finals, el musical que ja l'heu vist vosaltres, que estic molt content que l'haguéssiu vist precisament en aquest teatre hospitalet, amb tots els protagonistes seguint precisament el llibre que ja teniu, i crec que en queda una d'imatge. Això per les escoles, que és molt important que vegin teatre que tingui un missatge. I l'última, si és l'última, moltes gràcies per llegir i per ser humans els que ho siguin. Gràcies.